aquesta trobada anual de l'Observatori per a la Transformació Social. Nosaltres continuem treballant des d'aquella evolució que va haver-hi de l'antic Observatori del Tercer Sector per promoure la transformació social, des d'una comunitat oberta de debat i de coneixement, que aporti visió, generi debat i comparteixi coneixement entorn a la transformació social des d'una transversalitat absoluta. Per nosaltres, l'aportació que ha fet l'Observatori històricament és importantíssim, no? Els baròmetres, els anuaris, els panoràmics, el llibre blanc, els monogràfics, sempre han sigut una inspiració i, per tant, hem de reconèixer aquesta aportació de l'Observatori que ha de seguir fent aportacions. Des de la Diputació de Barcelona tenim, en aquest sentit, el compromís, juntament amb tota la societat, però sobretot amb el món local, de seguir potenciant i seguir treballant en la línia de la innovació social i com aquesta ha de ser motor de transformació cap a un àmbit molt més igualitari, molt més cohesionat i amb una millora de qualitat de vida de les persones. Estem tot el dia parlant de transformació social i és evident que estem visquent una transformació digital. La societat digital podria ser una oportunitat per definir una altra manera de fer les coses. Perquè si logrem definir una altra manera de repartir la riquesa, poder trobarem un model més bo que l'actual, que ja heu vist que el model industrial m'està deixant els meus fills a 1.200 euros pagant lloguers de 600. He de buscar una alternativa i l'estic buscant amb la societat digital. Té problemes, no està completada, no està acabada, no funciona, només faltaria, l'estem construint. Aquesta revolució cap a on volem que la societat avanci. Recuperar la humanitat, però en aquest nou context, d'alguna manera, aquests valors que ens han de marcar aquest tauler de joc. I aquí, en aquesta comunitat, en aquesta col·laboració, en aquest entorn, cadascuna de nosaltres tenim un paper molt clau.